Coneixes era història deth Conselh Generau d'Aran? Ena societat aranesa, tostemp i hagut eth besonh d'organizar-se entà tractar es ahèrs pròpris deth territori. Dejà en 1298 sec era primèra compilacion d'usatges e costums. Dempús d'un long plet que entre 1295 e 1313 afrontèc as reiaumes de França e d'Aragón pera possession dera Val d'Aran, aguesta siguec retornada a Jaime II d'Aragón. Els representants d'Aran li sollicitèren al rei era confirmacion de sòns privilègis e libertats, e el 23 d'agost de 1313 Jaume II autregèc as aranesi era cerimònia. A canvi, el rei receberia un pagament de cereaus per casa nomentat sesters, e més endavant galin reiau. Era cerimònia reconeix als aranesi els drets al lliure usatge des terres, bosqui, aigües, moles, muntanyes, cases, a practicar era pesca e era caça, e a treir profit des muntes e des peixeus. També a realitzar era elecció des sòns representants, els consellers. En a Val d'Aran, en època medievau, els pobles eren amassadi en terços: Garòs, Viella o Rumencusa, Ossós o la Eivissa. Entre 1456 e 1613, els terços passen a estes cies: Pujolo, Arties de Garòs, Castiero, Marcatusa, la Eivissa e Quatrenaus. En 1616, el rei Felip III demanèc que se redigissen les ordinacions entà reformar el sistema polític d'Aran, pr'amor d'establir penes entàs delictes e crims e regular era elecció dels consellers, que no era precisament un exemple de transparència. Aguest document incorpora un nou sistema d'elecció, era insaculació. Damb aguest sistema, els noms dels candidats s'introduïen en els redolís i les petites boles que, exagerades, s'introduïen en els saquets corresponents. Un mainatge de 10 anys treiguia de cada sac els redolís que portauen laguens en nom dels representants que serien escolluts. A condar d'aguestes ordinacions se cree era figura de xindic, màxim representant d'Aran, escollut també per insaculació. Er armari de 6 esclaus servia a sauvar els documents del Conselh Generau d'Aran, entre quini s'hi trapaue era cerimònia. Entà daurir-lo calia 6 esclaus, ua per cada conseller de terçó. Er an 1834, era reina regenta Maria Cristina abolís el Conselh Generau, mas els alcaldes aranesi en desacord amb aquera decisió constituïssen en 1838 era Junta d'Alcaldes, creant atau i auta manera de gestionar els ahèrs d'interès comú a través des mancomunitats. Un centeat d'anys més tard, pendent era visita del president Francesc Macià, els aranesi demanaren que l'Estatut d'Autonomia de 1932 reconeixesse les institucions històriques d'Aran, mas aguest non hi ha cap de referència. Dera man dera Associació de Vesins dels Terçors, se reivindica i autoviatge era singularitat dera Val d'Aran en l'Estatut d'Autonomia de 1979, e s'arteny que l'Estatut ordena el restabliment de l'organització administrativa pròpia d'Aran e el reconeixement de la seva llengua. El 2 de setembre de 1979, tots els alcaldes e consistoris aranesi declaren reinstaurat el Conselh Generau Provisional de la Val d'Aran. Totun, era Generalitat non lo reconeixec e s'instaurèc el Conselh Comarcau de Muntanya de la Val d'Aran. Açò non siguec ben recebut des aranesi. Despús de 10 anys d'incertituds, decepcions e longues negociacions, s'aprovèc era Lei de Regim Especiau de la Val d'Aran, en la qual se restablia el Conselh Generau e era divisió de la Val d'Aran en 6 terços. Des de l'abolició del Conselh Generau de 1834, en què la restauració d'aguest nou Conselh en 1991, havien passat 157 anys, un segle i miei tartenye que el 26 de maig de 1991 se realitzessin les primeres eleccions e el 17 de juny d'aquest mateix any se constituïsse i autoviatge el Conselh Generau d'Aran. El Conselh Generau d'Aran ei er organ d'autogovern aranès
creat a preservar a nostra autonomia, vetllar per a nostra lengua e assegurar el futur d'Aran. Era lengua era institució van der man. Sense la lengua, era aranès, peça clau de la identitat del nostre poble, se veiria seriosament damnatjada e sense identitat se perderia la raó d'estar de la màxima institució d'Aran. Era gestió des de la proximitat, era capacitat de prendre decisions des del territori són és que depenen del Consell Generau d'Aran e són que podran portar-se endavant e perdurar si la llengua i la identitat no se meten en perill. Mos avalen segles de lluita de tot un poble en mantenir-les vives. Era nostra forma d'entendre el món, era defensa dels nostres costums i tradicions, era llengua, era cultura, era gestió dels nostres aers propis, el sueño i administració del territori i tot això que mos definís als aranesi i araneses. Conformen era nostra verdadera essència.